Arriba la tercera edició de les superheroïnes i superherois a les escoles i instituts. Una jornada organitzada per la Fundació La Nineta dels Ulls, on es promou i treballa la inclusió a les aules per mostrar el superpoder que tenim cadascú de nosaltres. El curs passat, més de 100 escoles i 23.000 superheroïnes i superherois arreu de l'Estat van celebrar el seu superpoder. Enguany, volem conèixer molts més superpoders. Ens hi ajudeu? Ho podeu celebrar en qualsevol moment del curs. I tu, quin superpoder tens?